Sí, comencem. Bé, doncs ha sigut un... Acaba que les polítiques d'igualtat fossin centrals a l'agenda política, que es revertís. Ha sigut tot un orgull poder tirar endavant aquestes polítiques, que trobes un... que trobaràs també unes polítiques, uns plans d'acte a la principal institució del país, que ha valgut la pena també poder dissenyar i emocionar i que ha valgut la pena. I aquesta és una tasca. Nosaltres hem sigut les primeres, però estem molt contentes de no ser les últimes, per continuar fent polítiques valentes, polítiques transformadores, perquè el feminisme no ha anat la transformació feminista, com nosaltres hem pogut tenir per primera vegada tots els departaments empenyent aquesta transformació feminista. Perquè, bueno, com acostumem a fer les dones, sempre ens posem a feina, fins i tot abans. Els meus primers passes com a advocada va ser col·laborant de manera voluntària en l'Associació de Dones del meu municipi, l'Associació de Dones per la Igualtat de Badia del Vallès, quan ni tan sols estaven des... La igualtat en majúscules, perquè la igualtat per mi és una. Desigualtats tenim moltes, però jo crec que tots hem d'intentar. I jo crec que tenim moltes coses a fer. T'agraeixo la feina feta per tu i pel teu departament. Nosaltres, òbviament, impulsarem coses que hem de reflexionar. És una mica d'hora, no?, per fer... Tens tots els plans, protocols, estratègies desenvolupades i... Per la foto jo crec que... Bueno, som d'abraçar.